Ai, Xisco, no sé per què venim a viure junts. Biel, és que petar suposa un xaramull de coses. Sí, però no suposa que tu duguis la teva cosa, eh? Perquè mira com està aquesta casa. Desgavellista. Murta, vinga, calla. És que és la meva coseta ratera i ella sap parlar, diabollar i totes aquestes qüestions. Sí, i doncs digue-li que no se faci les seves qüestions damunt dels meus pamflets antitaurins, per favor, eh? Ah, Xisco, ara ets la prova d'escotó. Amén, on ho tiraràs? Perquè això és un sobre i té paper, però també té plàstic. Ai, Biel, és que no me pressionis. Quina necessitava una mica d'ajuda ecologista? Perfecte, Biel, en el millor moment. Sí, és que això resulta que té paper, però també té plàstic i no sé on toca. Ai, Xisco, no aniries enlloc sense nosaltres. No arribaries enlloc. Mira, li separes el plàstic i li separes el paper i ho tries cada cosa en el seu lloc. Ah. I ja està. Sí, però hi ha Jo més sempre t'ho coses. dic, que no arribaries enlloc. Sí. Tenim més coses. Tenim sí. un pamflet d'Esquerra Unida. I això també és de paper, però per de dins té com a molt brutó. Saps que ara, com que no vendran en nosaltres, Jess, jo en lloc de reciclar-ho, t'ho dono tu. Ja els he contat un parell d'anys, ara te toca a tu. No, sí, però no m'has d'encolomar els teus mal de xat. No, ara jo te toca a tu. Sí, i tenim això també. Aquesta... Au, fora, sí. I els pressuposts. El pressupost, Biel, això, perquè això és paper, però aquí de dins hi ha de tot, hi ha totxos, hi ha són espases, aquí hi ha coses que no són paper. Què feim amb això? Bueno, mira, jo crec que com que aquests pressuposts no serveixen per res, saps què faria jo? Les prorrogaria. Sí. Els amagam. Les prorroguem. Vinga, els deixam aquí amagats i au. Però, Xisco, no tornis a ficar la bruta de baix l'estora, a més si les eleccions mos donem una sorpresa. Murta, vinga, ja, que hem de diabollar i si fas bonda te donaré un os. Biel, ara me tocava planxar jo, però com que tu ets jo i jo som tu, i nosaltres som molt progrés, què te sembla si me dones una mà? Saps què top? Que a una relació de parella, aquesta és la pitjor part, que no vol fer ningú. I per què m'ha hagut de tocar a mi? Per què no el fas planxar? Perquè és molt llest. No, jo m'ocup de reciclatge, però trob que això de reciclar és molt difícil. Sí, vols que telefonem en gros? No, en gros que no, perquè me fa molta de por.